benvinguts, bona nit. M'agradaria presentar-vos una miqueta de la banda que ens acompanya avui. Tenim des de Cadaqués el meu germà Agustí Borrell a la bateria. All right! Us n'heu adonat que algú tocant el Hammond, suposo, no? Tenim aquí el gran mestre des de Mataró City, el gran, que li agrada sempre que toca, li demana que li posin la seva foto ja al primer. Bueno, una mica que preciós. El gran Gerard Nieto, all right! I avui tenim un convidat molt especial. Esperem que no sigui l'últim dia que vulgui venir a fer una mica de música amb nosaltres. Directament, des d'on has vingut avui? Des de Centelles Now, el meu amic Isaac Colla. Si voleu fer una miqueta per mi, jo soc en Tòfol Martínez, moltíssimes gràcies, espero que us ho passeu molt bé, benvinguts, feliu per vosaltres. I'm in love with my reward.